premsa d'una manera amb uns canvis de to que et va atrapar des del primer moment. Absolutament. Entenc que ho tenia molt preparat. Tenim el nostre analista polític de capçalera del programa, Antoni Aire, que també ho va seguir, i que teníem ganes, Toni, que ens fessis una primera anàlisi, balanç de com vas veure a José Luis Ábalos ahir amb aquest posat, amb aquesta gesticulació, amb aquests silencis, jugant amb aquests canvis de tos de veu. Sí. Hola, Helena, bon dia. Què tal? Doncs, a veure, jo vaig veure ahir, no una roda de premsa, vaig veure un míssil a la línia de flotació del PSOE. Va ser una compareixença treballadíssima, el discurs estava molt treballat en fons i forma. Vaig veure claríssimament un fil conductor, un relat molt ben elaborat, però també molt ben interpretat, fins i tot et diria declamat en molts moments. Amb molt de plom, Va haver-hi un moment cap al final que va semblar que es trencava, precisament quan citava els companys socialistes, però en cap moment va caure amb la sobreactuació, cosa que podria haver aconsellat, diguéssim, la idea de dir, ostres, està actuant. No, transmetia tranquil·litat, fermesa, i per tant jo crec que encara feia més mal. Jo crec que una de les conclusions que treus d'ahir de la compareixença d'Ábalos és que ell segurament no és un sant, però et ve a dir que els seus companys de la cúpula del PSOE són uns judes, perquè bàsicament li estan demanant que marxi, no perquè creguin que és culpable, sinó perquè creuen que els fa nosa. És a dir, que els taca ara mateix la línia de defensa que tenen o el de relat de què són els partits anticorrupció, el partit anticorrupció i el més net. I això ahir jo crec que ho va transmetre. Ho va transmetre, a més, en alguns moments, amb molta intenció. És a dir, ell quan diu que ja no té ni secretària, que està Toni, sol... escoltem aquest moment, si et sembla. Escoltem-lo. Molt bé. Siento que me enfrento a todo. Vengo solo en mi coche. No tengo secretaria. No tengo a nadie detrás, ni al lado. Me enfrento a todo el poder político. ¿Quién me le va a decir? De una parte y de otra. Y lo tengo que hacer solo. Soy un mero peón. Fixa't que aquest moment és boníssim perquè el fet que citi el senyor Ábalos un cotxe recorda moltíssim el cotxe de Pedro Sánchez, aquell Peugeot mític, que ell va agafar quan tota la cúpula del PSOE el va apastar. Ell al mateix moment va dir ahir: sé lo que es un apestado político, sé lo que és un apestat polític. Ho va ser Pedro Sánchez i tots sabem que, entre altres coses, es va rebel·lar Pedro Sánchez perquè Ábalos el va animar a fer-ho. Bé, doncs, ara ell es rebel·la també, agafa aquesta sensació, aquesta imatge de David contra Goliat, ell sol, estoy solo, no tengo a nadie. Ell sol contra ara tot el poder de la cúpula del PSOE. Però he decidit no rendir-me, no? Exacte, que és una idea que a més també genera molta empatia entre la gent. Te'n recordes precisament als temps de la pandèmia, allò del Resistiré, que es va posar de moda de nou, aquella cançó del duo dinàmico, el resistir, el no rendir-se. Bé, doncs ell ahir ho va interpretar molt bé, ho va clavar molt bé, és a dir, va tenir frases com aquestes molt contundents. Ara parlàvem també del sentit del vot d'Ábalos. En principi, abans del dia 7, la llei d'amnistia que s'ha d'aprovar, ell ha dit que hi donarà suport, però pot ser una peça molt incòmoda la seva presència en el grup mixt a partir d'ara. Sí, el que passa és que, Helena, fixa't que ahir, quan s'emociona, és quan cita els companys socialistes i a la militància socialista. Ell t'està dient: jo sóc un socialista, defensaré les mateixes idees de sempre i, per tant, no votarà en PP i Vox. No t'està dient: a mi m'estan fent fora, malgrat ser un socialista de pedra picada, no trairé això. Fixa't que hi ha un altre moment en el que ella ahir diu que no contesta preguntes. Això d'ahir no era una roda de premsa, no, era una compareixença, sí. Perquè era una compareixença, però ell diu: sé que tienen ustedes muchas preguntas, yo tengo muchas respuestas. Clar, això és un advertiment en tota regla, i el que tu comentaves ara, Helena, sobre la tournée mediàtica que està fent, també és una manera, diguem-ho tot, de marcar perfil i d'advertir. Jo tinc moltes respostes, veurem si les dono o no, veurem fins a on segueix la pressió del PSOE, si no em deixen tranquil, puc dir moltes coses. Déu-n'hi-do la situació que està vivint el Partit Socialista després de tot l'enrenou i la campanya mediàtica que hi ha hagut, i judicial, en contra de la llei d'amnistia, després els resultats de les eleccions gallegues i ara el cas Koldo.
el Partit Popular no deixa passar oportunitat. No, amb això, Helena, a veure, el Pedro Sánchez té un perill molt gros, que és que li facin trontollar el seu argument base del gran campió contra la corrupció. Recordem que ell arriba a la presidència del govern d'Espanya amb una moció de censura contra un PP esquitxat i condemnat pel cas de la Gürtel. El problema que té, segurament no és que el PP ara l'ataqui amb això, perquè tothom veu que té poca credibilitat el PP amb intentar transmetre una sensació de que els corruptes són els altres. El problema el té amb una persona tan del PSOE i tan d'ell com Ábalos. La sensació de Pedro Sánchez constant de que des que va arribar a la cúpula del poder es desfà fins i tot de la gent més propera, sense cap escrúpol, sense cap problema, si li són una nosa, jo crec que això és el que afecta més a la seva figura política, perquè el manual de resistència potser feia gràcia un temps i t'explica un lideratge polític, però no tenir cap mania, no tenir cap escrúpol en treure's de davant fins i tot qui l'ha pujat a la cúpula, qui l'ha acompanyat fins allà contra els elements en el seu dia, ja no és el primer element que deixa anar Pedro Sánchez. Jo crec que l'erosiona més el fet que estigui al focus un personatge tan proper amb ell, un altre, com Ábalos, que no pas la pressió. A més, ja ha explicat avui que fa dies que no parla amb Pedro Sánchez, vull dir que fa temps que no tenen relació,